Sant Llorenç, patró de la vila, i el dia 6 de setembre, festivitat de la Mare de Déu del Socors. Amb tot, d'uns anys cap ací, una bona part dels components del grup han dut una mostra de les tradicions calitzones a altres pobles, i no sols per fer una exposició del que es fa a Càlix, sinó per aprendre, mostrar i sobretot compartir la cultura tan rica i plena de matisos que creix cada dia amb més força a casa nostra. Des de 1991, alguns xiquets, que ara són la major part dels components dels dansaires actuals, s'han volcat en mantindre aquesta tradició. Seguidament, interpretaran la dansa de Sant Vicent, la jota dels xiquets i la jota dels quintos. Un fort aplaudiment per a la colla de dansaires de Càlix. Thank you.
Papá, usted. No, bueno. Aires de Calitxans, que acomiaden també amb un fort aplaudiment de nou.
les i tots els xiquets i xiquetes que formen el grup de dansers han ballat de ben xicotets el ball pla cada nit de festes d'agost, junt amb els pares, familiars i amics. Quasi tots han participat des de ben menuts en la tradicional actuació del grup, el dia de Sant Roc, després de la processó i l'ofrena. Han participat cada any a l'octubre en la trobada de danses, la festa per la llengua i al desembre en la inauguració de la Fira de Nadal. Durant aquests anys han anat a ballar a diferents llocs com Benicàssim, Traiguera, Alcalà de Xivet, Orpesa del Mar, Torrent Domènec. Ara us ballaran algunes peces que formen part de les danses processionals i ball pla de les coves. Avui faran l'actuació conjunta. Uns balls seran ballats per el grup juvenil, que seran el Tiroriro, les Mamelles i les Voltes. El grup mitjà, la Botella i els Pistoleros. I conjuntament ballaran el Pebet, Quatre Cares, Palets, Cadena i Dansà. El grup de les Coves vol agrair-nos els que els haguessin convidat a participar en aquesta trobada. Un fort aplaudiment per a ells. No, no creo que me la rompe.
de plaça d'Orpesa, així com tot el referent a la indumentària.